Aquests estudiants que veus aquí, que són estudiants de màster i de doctorat, aquests estan sobrequalificats, aquests no trobaran feina. O sigui, ells ja saben que el que han de fer és buscar opcions a l'estranger. Moltes vegades penso, bueno, si les coses segueixen així, en comptes de tornar jo aquí, m'emportaré els meus pares on jo estigui. El tema de la competitivitat dels salaris és molt important, no som competitius amb les universitats europees. Hem vist que, ostres, que hi ha moltes necessitats de nois que tenen moltes ganes de fer coses en ciència. Jo crec que fins ara tot el que era de vida o mort aquí a Espanya estava molt bé. Ara, amb les retallades que s'estan fent també en sanitat, probablement. Probablement la gent haurà de començar a mirar cap a fora, a veure quines opcions tenen a fora i sortir d'aquí. Però a llarg el que trobarem és que no avançarem tan ràpid. O sigui, si hi ha alguna malaltia que s'hi havia de trobar una solució, doncs això no arriba tan ràpid. El que més afectarà és a la gent que té malalties estranyes, no? Aquesta gent normalment té esperança, quan li diuen és que mira, s'està investigant aquest fàrmac. Simplement es fan retallades. S'ha retallat i molts fons també a nivell estatal van per la indústria militar, per exemple. Hi ha altres prioritats. Jo he tingut l'oportunitat de fer estades també de recerca a Irlanda i Alemanya i veus la diferència. Espanya està en l'edat mitjana en tema de coneixement.